Mesura de massa. Una operació força comuna al laboratori és la mesura de massa. En la majoria de les anàlisis s'utilitzen balances analítiques per obtenir pesades amb una gran precisió. Les balances de laboratori de tipus granatari són menys precises i sols s'han d'utilitzar quan les exigències de fiabilitat no són crítiques. Per minimitzar els errors de mesura de massa, les balances s'han de situar sobre superfícies estables i pesades, amb la qual cosa es redueix l'efecte de les vibracions del medi adjacent i s'han de mantenir en una posició anivellada. Nosaltres només ens referirem a la pesada en balança analítica amb una desviació estàndard de 0,1 mil·ligrams. Trobem dos procediments per fer la mesura d'una massa, depenent de si el material que s'ha de pesar és una substància higroscòpica, és a dir, una substància que absorbeix ràpidament la humitat de l'aire, o no ho és. Aquests dos mètodes són la pesada per diferència i la pesada directa respectivament. Abans de començar a pesar, cal comprovar que la substància que volem pesar no excedeixi el límit de la capacitat de la balança. És important mantenir la balança neta. És per això que sempre abans d'usar-la n'expulsarem el plat amb un pinzell. Pretractament. En cas de pesar sòlids higroscòpics o que els resultats de l'analítica es refereixin a mostra seca, el primer pas és assecar i deixar temperar la mostra que s'ha de pesar perquè la humitat de l'atmosfera no afecti els resultats. La manera adequada de dur a terme aquest pretractament és la següent. Col·loqueu la mostra dins d'un pesasubstàncies i poseu-lo obert dins d'un vas de precipitats cobert amb un vidre de rellotge. Aquesta disposició protegeix la mostra d'una contaminació accidental i, a més, permet l'entrada d'aire. Col·loqueu la mostra en una estufa entre 105 i 110 graus durant una hora per eliminar la humitat del sòlid. Tapeu el pesasubstàncies, traieu-lo del vas de precipitats i amb uns guants col·loqueu-lo dins d'un dessecador. Destapeu el pesasubstàncies i tapeu el dessecador desplaçant la tapa lateralment. Mètode de pesada per diferència. S'utilitza aquest mètode quan la mostra que s'ha de pesar és una substància higroscòpica. En aquest cas, és imprescindible fer el pretractament de la mostra. Un cop que teniu la mostra seca i temperada, el següent pas és fer-ne la pesada. Traieu el pesasubstàncies del dessecador i tapeu-lo. Manipuleu-lo amb uns guants per no deixar-hi empremtes. Peseu el pesasubstàncies conjuntament amb la mostra que voleu pesar. Transferiu la mostra directament del pesasubstàncies a un recipient sec, pot ser un vas de precipitats o bé un vidre de rellotge, fent petits cops. A continuació, peseu de nou el pesasubstàncies amb el contingut residual. La diferència entre les dues pesades és la quantitat de mostra que s'ha transferit. Realitzeu l'operació de transferir la mostra del pesasubstàncies al recipient tantes vegades com calgui fins a assolir la massa desitjada. Mètode per pesada directa. S'utilitza aquest mètode quan la mostra a pesar no és higroscòpica. En aquest cas, no es necessita pretractament. Col·loqueu un recipient net i sec, que pot ser un vas de precipitats o un vidre de rellotge, sobre el plat de la balança. No s'ha de pesar mai la substància directament sobre el plat de la balança. Així es protegeix la balança de la corrosió i es pot recuperar tot el producte pesat. Per manipular-lo, utilitzeu uns guants per evitar que les empremtes dactilars en canviïn la massa. La massa d'aquest recipient s'anomena tara. Els corrents d'aire poden afectar de manera important la lectura de la massa de la mostra. Per evitar-ho, tanqueu les finestres de la balança o bé col·loqueu-hi la protecció de vent. A continuació,
premeu l'ajust automàtic de la tara perquè la lectura de la massa sigui a partir de 0. Transferiu la mostra al recipient amb l'ajuda d'una espàtula i descarregueu el sòlid mitjançant petits cops. Per lectura directa, s'obté la mesura de la massa. Quan feu la lectura, manteniu les finestres tancades per evitar els corrents d'aire. En el cas de tenir sòlids sobrants d'una pesada, no els torneu mai al recipient d'origen, ja que es pot contaminar.